I marxem cap a Sitges per parlar, en aquest cas, de futbol i per conèixer el que ha de ser des de ja mateix, de fet, aquest cap de setmana es disputa ja i ja dura aquest nom, el nou memorial Jaume Serra i Ribas. Aquest dissabte, és a dir, demà se celebra el partit tradicional de Festa Major de la Unió Esportiva Sitges, però el propi club, la pròpia Unió Esportiva Sitges, ha volgut batejar-lo amb el nom de Memorial Jaume Serra i Ribas per homenatjar la figura d'aquest sitgetà que va ser cofundador de la Blanca Subura el 1964, que va ser un dels iniciadors del futbol formatiu sitgetà. També va ser regidor d'esports a l'Ajuntament de Sitges, va impulsar el Patronat Municipal d'Esports, va iniciar molts projectes com el propi de la zona esportiva de Nou Pins Bens, aquí tenim la família o part de la família, els fills i la vídua de Jaume Serra i Ribas, una figura importantíssima per l'esport sitgetà i que, com dèiem, dura el nom d'aquest partit de Festa Major. Els que dediquem part del nostre temps lliure a col·laborar de forma altruista en associacions o clubs esportius, veiem les enormes dificultats que hi ha per tirar endavant aquestes entitats. Valorem molt l'empenta i determinació dels nostres predecessors en aquestes tasques, persones que amb el seu enorme esforç i segurament amb encara menys recursos dels que disposem ara van tirar endavant i ens han permès que avui dia ser aquí on som i estar on estem. El dia 20 de juny va fer 30 anys que el meu pare, que en Jaume Serra, va portar la torxa olímpica pels carrers de Sitges. El dia 28 de setembre farà 30 anys que la seva flama es va apagar. El que no s'apagarà mai, el que quedarà per sempre, serà la seva referència i tot el que va fer per Sitges i per l'esport sitgetà. De fet, des de la pròpia Unió Esportiva Sitges ahir van comentar que l'objectiu o que una de les intencions és mirar de buscar els tràmits de cara a posar-li el nom a aquesta zona esportiva nova de Pinsbens, on hi ha el camp que ara hi ha la Blanca Subur, també on hi juga el Rugby Club Sitges, i que en un futur, sobre en principi, hi ha d'anar un nou camp de futbol que seria la nova casa, la nova llar de la Unió Esportiva Sitges. Però tot això, ja et dic, són només intencions, encara no està ni fet ni preparat el tràmit per entrar-ho. Per cert, que no hem dit el rival d'aquest partit, d'aquest primer Memorial Jaume Serra, que serà el CP Sarrià, un equip que és nou de primera catalana, serà rival del Vilanova, perquè ens en fem una idea, aquesta temporada del grup tercer de primera catalana. Concretament el nom és Centre Parroquial Sant Vicenç de Sarrià, de Barcelona, i ha de ser el rival d'entitat partides. Per tant, demà mateix, a Aiguadols, a les 7 de la tarda, Sitges-Sarrià. T'anava a dir que és bonic, però no només és bonic, sinó absolutament necessari, no?, que hi hagi aquesta sensibilitat també des dels municipis per recordar i posar en valor totes aquestes figures que sentíem la família i els fills, no?, que són referència al final. Clar. No és novetat, ja hi havia. La Blanca Subur organitzava un trofeu de futbol formatiu, en aquest cas, perquè la Blanca no té primers equips, són tot base, que ja va dur durant molts anys el nom de Jaume Serra, però sí que és veritat que ara fa unes temporades es va deixar de fer i ara la Unió Esportiva Sitges vol recuperar i reforçar, no?, aquesta figura. Un nom com els molts que estan darrere també aquesta realitat que és avui doncs, l'esport local, l'esport dels municipis.